les postes de sol al cap de Creus, el blau turquesa del nostre mar, els verds intensos del Montseny, els vols dels ocells a cel obert. Enamora't de la màgia de reviure-ho tot, perquè ara és possible. A la Mútua General de Catalunya et cobrim la cirurgia làsic per corregir la miopia, l'astigmatisme i la hipermetropia. Sempre al teu costat per oferir-te el més nou. Mútua General de Catalunya, la més completa assegurança de salut. Benvinguts al Viure des de l'Essència. La nostra convidada d'avui diu que cal tenir un contrapunt positiu davant dels problemes. Comencem. Periodista, guionista i autora teatral, llicenciada en Ciències de la Informació i màster en Escriptura per Cinema i Televisió. Una gran trajectòria professional com a guionista en sèries de ficció, programes infantils i no ficció. Compagina l'hora amb cantates per corals i d'altres implicacions vitals solidàries. Sí, molt, a compartir avui amb la nostra convidada. Anna Fité, benvinguda al programa. Com estàs? Moltes gràcies, Glòria. Encantada d'estar aquí amb vosaltres. Molt contentes de tenir-te. Vas començar la teva trajectòria, la seva trajectòria professional, col·laborant al Diari de Sabadell, ciutat on vas néixer, sí, a principis dels anys 80. Parlem de fa temps. De fa uns quants anys, eh? Sí, com, sí, sí. Com ho recorda? Amb molt carinyo, perquè jo feia anys que volia dedicar-me a escriure i a ser periodista, que ja ho compaginava amb tot el tema de ficció, però m'agradava molt entrar a les rebotigues que jo dic de les entitats a Sabadell i de com es cuinaven les coses per dintre, no? I el Diari Sabadell em va donar durant 10 anys aquesta oportunitat. Una oportunitat, però, que ja havia començat amb anterioritat, perquè els orígens com a escriptora se centren bàsicament en el món infantil, un món apassionant. Que anirem parlant també al llarg d'avui. Vas formar part de Joventut de Faràndula i allà es va començar a escriure les primeres obres, Blancaneus i la reina Vanidosa i el somni del petit Turquesa. Sí, perquè el meu pare era director d'aquest grup de teatre i, clar, jo d'alguna manera vaig néixer dintre. Jo vaig néixer dintre la fantasia, ja, no? Per mi el món era la fantasia, després sorties a la realitat, però era temporal, tornaves a la fantasia. I clar, llavors, al anar creixent, vam muntar uns tallers de teatre infantil i pel final de curs necessitàvem material perquè hi havia poca cosa i per no repetir allò que se t'ocorrés una idea, comences a escriure. I aquí vaig veure que això era fantàstic, crear el món que tu volies i que representés i crear personatges. I aquest món infantil... També, perdó, sorprenent, sí, perquè els lunis, qui no coneix aquests... El barri Sèsam, no? Vas estar guionista. Va ser un regal de la vida genial, això, perquè era un programa que a mi m'apassionava. I quan vaig decidir... Estava al Diari Sabadell, però ja escrivia obres de teatre infantil, tenia ganes de fer tele per nens, no? I pensava, com s'entra aquí dintre? Com s'hi va? I vas entrar a totes les cases. I vaig entrar, però al barri Sèsam, o sigui, va ser un regalàs que va coincidir que jo estava fent el màster quan vam saber que es convocava un càsting de guionistes. I vaig tenir la gran sort que em van agafar i vaig estar 5 anys escrivint guions per barri Sèsam. Sèries a TV3 també, Nissaga de Poder, Laberint d'Ombres, El cor de la ciutat... Quin contrast, eh? Quin contrast tan impressionant, no? Oposades a les dues temàtiques, perquè Barri Sèsam és un món feliç i es volia projectar això, no? I crec que també que per imitació, allò que dèiem dels referents, no, els nens no aprenen del que els diem, sinó del que fem. Llavors Barri Sèsam es presenta un món coherent, solidari, feliç, amb el sentit bo, no bobo de la paraula, no? I, en canvi, llavors, entre setmana havia d'escriure els guions de Nissaga de Poder, que hi havia molts personatges potents, bons i dolents, no m'agrada dir-ho, però oposats a... Era jo d'entrar a totes les cases i podríem dir també
ajudar les persones a abraçar la seva ombra amb els guions, perquè realment, a vegades, quan veus aquestes sèries, dius, mira que arriben a ser rebuscats, però és que és la realitat del món en el que vivim, no? Sí, la gent acostuma a dir-te això, oh, com ho rebusqueu, els guionistes, inclús una vegada, em sembla que era per Nissaga, es va crear, volíem fer una recol·lecta de diners per poder-nos pagar al psiquiatre a tots els guionistes, no? Vull dir, es va arribar a escriure això al diari. Però jo crec que justament a la gent li ofèn o la confronta molt perquè inconscientment ell no ho sap, la persona, però s'està enfrontant a les seves ombres o als seus prejudicis i a moltes coses que no li agraden acceptar, però l'està veient allà com un mirall i llavors l'obliga a reflexionar com a mínim. I és molt bo perquè de vegades diem que canvia l'audiència, algunes persones, gràcies als personatges que estima i admira. De vegades un personatge que li agrada molt, de cop i volta està fent una cosa que no, al principi, per exemple, no acaba no? El tema de l'homosexualitat, que ara està, gràcies a Déu, molt normalitzada, però al principi no. I eren dos personatges molt carismàtics, eren el Pep Torrents i el Jordi Bussaderas, que tenien una relació, però l'audiència ho va saber al cap de bastants capítols, quan ja se'ls estimava molt. Llavors, I la resposta, positiva. Va ser molt positiva. Us deveu haver trobat amb experiències de persones que us ha parat, ha dit, gràcies a aquesta situació, puc entendre... Sí, que això també és de gent oberta i amb ganes d'evolucionar, perquè n'hi ha que es tanquen en banda i no, però afortunadament són els mínims. En un cas d'alcoholisme, per exemple, em sembla que també era Nissaga, i un personatge que deixava de beure i tota la família l'ajudava i buidaven les ampolles de l'aigüera i tal, llavors el prota es va trobar una senyora pel carrer que va dir que gràcies a aquella seqüència el seu marit també ho estava intentant i que havia fet un clic. Quan passen aquestes coses és realment meravellós, mira, és màgia. Posa la pell de gallina, no?, que puguis ser útil. En Madrid també, Emilio Aragón, vas estar Noche, Noche. Sí, va ser el meu començament com a guionista, una passada, perquè no era el que jo em vull dedicar, que és escriure guions, però era una experiència d'entrar al món de la tele, era Antena 3, i amb un personatge supercarismàtic, fantàstic, que ens va ensenyar molt. Sí, com vas viure l'experiència al costat d'Emilio Aragón? Al costat d'ell, fantàstic, és d'aquelles persones que dius que... Quan està allà a prop saps que tot anirà bé. Hi ha persones que aquestes, no? Que genera aquesta tranquil·litat. Confiança, però va ser molt difícil perquè ell començava a Antena 3, venia a Telecinco, tenia posat molt l'ull de la competència per fer-lo fracassar, llavors era difícil, però ell també ens va demostrar que una actitud positiva i una confiança molt en tu mateix fa que el programa no va funcionar, realment, però ell sí, se'n va sortir, es va renovar i ja, bueno, i va saber, fer una trajectòria. Saber i ganar, no? Saber i ganar, també. Em va agradar molt formar part de l'equip una temporadeta, perquè a mi m'agrada molt investigar i estirar fils, no? I saber i ganar et permetia triar un tema o trobar-lo per casualitat i estirar fils i descobrir perles de... documentant-te sobre qualsevol tema. Anem als contes. Sí. Anna, els contes clàssics formen part de l'imaginari col·lectiu i han sigut la nostra porta d'entrada en el món de la fantasia. Avui en dia, creus que encara ens agafem, bueno, de fet, els teus personatges, els teus contes, has fet aquest mix, no?, aquesta barreja entre els clàssics de tota la vida, no? Jo crec que actualment, bueno, que sempre els contes fascinen a totes les generacions que van venint. A més, ara, actualment, si tu entres a qualsevol llibreria i vas a la secció infantil, quedes bocabadat de l'oferta que hi ha. S'han anat com imposant-nos la paraula, però vull dir que han anat formant part de les estanteries els àlbums il·lustrats, que abans n'hi havia alguns i tal, ara és una passada l'oferta que hi ha. Jo crec que pels nens és això, la fantasia, ells no distingeixen tampoc entre fantasia i realitat, i tot és possible en el seu món, no? Llavors es troben aquí visquent històries que els fascinen i que els hi van, jo crec, fent créixer la imaginació, desenvolupant. Aquests clàssics que tant estimes perquè els formen part de les teves històries. Podríem dir que... ha sortit ara fa poc, bueno, aquí parlem de La Mare Noel, permetem que digui. Has tret un conte que es diu La Mare Noel. A veure, el primer que m'ho li suggereix quan llegeix aquest títol, diu, aquí hi ha algú que s'ha equivocat.
Com ves que vas voler fer una Mare Noel, no un Pare Noel? Sí, vas voler fer-la femenina. Mira, perquè això, la idea de la col·lecció, que la col·lecció es diu I sí, és plantejar-te això. I si en lloc del Pare Noel hagués sigut una dona? I a mi em van fer l'encàrrec a l'editorial i jo penso que m'anava com en ell el dit, perquè jo sempre explico que com que els contes s'han transmès per tradició oral durant molts anys, fins que no va venir el Perrault i els Grimm, que els van començar a recollir per escrit, s'anaven transmetent via oral. Per tant, si tu m'expliques una cosa millor, ja l'explico a la meva filla, ja no és la mateixa versió, no? I llavors, bueno, jo dic en broma que vam estar investigant i parlant amb testimonis de l'època i vam saber que en realitat era una dona, però al moment de marxar amb el trineu es va posar una bufanda blanca per fer bastanta fresqueta i aquella bufanda des del cel pot semblar perfectament una barba blanca. I d'aquí ve la confusió, però nosaltres ho hem desenredat i ara expliquem la veritat. Quina resposta està rebent? Fantàstica. Sí, sí, sí. Tampoc la nostra voluntat és de dir ara tot el que era masculí ho farem femení. No, sinó juguem a veure, a transformar això. La Ratolineta Pérez, per exemple, és una germana, no és ell. No és ell que sigui una dona, sinó és la germana que busca les dents que molts nens, jo no sabia que tants nens els hi queia, i la perdien, pobrets. Llavors hi ha la germana, que és la que els va buscar. Que fa la recerca d'aquestes dents que es perden. És aquest punt inclusiu, sempre, no? No podem perdre-ho de vista, entre tots hem d'anar sumant, i tothom té el seu lloc, no? Exacte. Sents que és un punt que reivindiques bastant, la importància que tothom té el seu lloc en aquest món en el que vivim, amb les teves històries? És que això és superimportant, perquè també jo potser venint del teatre infantil, amateur, veus que és tan important, el tòpic aquell de dir jo faig d'arbre i l'altre fa del rei, doncs és tan important l'arbre com el rei, i en la vida de cada dia, jo ho defenso, que sempre surten els titulars, els que sembla que són de la franja de dalt, però els que realment fan que la vida funcioni, és la infermera que ha portat el gotet d'aigua, aquell senyor quan ha tocat el timbre, no? Que serien els secundaris i per mi són els principals. La importància. També anem al voilà, no? El fet que el gat amb botes resulta que té besnets. T'imagines? Que bonic, no? El fet, com anem canviant la història i com anem incluint aquests personatges? Sí, jo de veritat que totes les transformacions o totes les aportacions les faig des del respecte més absolut als contes clàssics, que són els que ens han fet que puguem viure una mica més feliços amb la seva fantasia. A partir d'aquí, clar, si han passat els anys, aquest noi, aquest gat, tindrà besnets, com a mínim, perquè a més, com que era molt... tenia un caràcter molt carismàtic i així segur que enamorava totes les gates, no? Llavors, imagina't tu la descendència que ha tingut. I em vaig plantejar això. Què passaria amb tots aquests besnets si es trobessin per un motiu concret al castell de Carabàs? I aquí va néixer el Voilà. El Voilà i el juvenil de Zumbats, no?, que tenim avui aquí també al programa. Has aconseguit el somni d'estrenar Zumbats, el conte musical per emocionautes, un espectacle creat pel músic Zaki Guillem. En mirem unes imatges? Maestro? Ja surt amb l'escuna, mirem que és mona, que d'hora que es lliga és mona i feinera. Doncs ve aquí com jo. Ja aneu per la cinquena edició de la novel·la. Què se sent? Se sent una gran satisfacció i molta emoció, també, perquè penses, 5 edicions,
vol dir que el llibre encara és viu, que funciona i que agrada, perquè si es van fent edicions vol dir que les que l'han llegit el recomanen. Seguim la ruta. Xalabà, perquè no pararíem, eh? Avui tenim, sí, realment sí, ens faltarà sí. temps. Anem a Xalabà, no? Parteix una obra que parteix de la reflexió davant els joves que passen al món mediàtic de la nit al dia, no? És un càsting d'estrelles. Quina rebuda ha tingut aquesta obra? També molt bona, perquè sembla que em faci autopromoció, però ara ha sortit la quarta edició, amb 2 anys. I jo crec que és una obra que enganxa molt els nanos, perquè els hi parla de temes que ells segurament els han viscut, no? Moltes nenes... Va partir de Macedònia, que és un grup musical que van renovant les fruites, i el meu fill va ser una època bateria, no?, del grup, i veia això, aquesta necessitat, el fenomen dels fans, no? I a partir d'aquí vaig plantejar la història. Aquest punt de que cal tenir un contrapunt positiu, no?, davant dels problemes i ajudar-los a poder anar tirant endavant i no veure només l'èxit, no?, com a tal. Sí, exacte. Quin consell els donaries als joves? Consell? Bueno, jo, més que el consell, és compartir la meva experiència, que és viu el moment que t'ha estat donat. Hi ha un poema del Maragall que és molt maco, que s'acaba així. Un dia de vida és vida, viu el moment que t'ha estat donat. Les coses, jo crec, com que soc guionista, crec que no passen perquè sí, o sigui, nosaltres fem que els personatges els passen coses. Moltes vegades no les entenem en el moment, però després entenem quina sort que allò no va anar bé. Qui sap el que és bo o no en un moment determinat. Anna Fité, quant temps li dediques a l'escriptura? Potser no t'ho creuràs, però jo diria que el 10% de la meva vida, perquè no és l'estona que estic teclejant a l'ordinador, sinó quan penses tots els inputs que reps i totes les històries que tens voltant per aquí, que cada cosa et serveix per això, oi, t'ho afegiré allà, perquè és constant, no puc desconnectar. I ens pots confessar alguna mania o algun ritual que tinguis a escriure? Bueno, m'agrada, això és com una mica cursi, però m'agrada encendre una espelma a prop de l'ordinador i també faig, quedaré com molt tontaina, però faig com una invocació a les muses i a les fades i t'ho prometo que es posen les piles i fem un treball conjunt molt, molt profitós. I entre aquest moviment, algun treball pendent d'escriure que resisteixi, alguna obra? Sí, de resistir no en tinc cap, per sort, però tinc una llista que estan així a l'espera, no? Com en el seu moment els Voilars estaven així, dient, que no ens toca, no? Això sí, perquè per sort d'idees no en falten. I com vius el pas del temps? Precisament, si em permets, abans d'entrar dius, Glòria, estic emocionadíssima, ha estat el meu aniversari i... Quina sorpresa d'amics i família, no?, que han vingut a casa, de sorpresa. Sí, sí, sí. És fantàstic, perquè també una cosa molt personal, però jo als 20 anys vaig tenir una experiència d'una malaltia, diguéssim, que em pensava que no passaria gaire dels 20. Llavors també em passa això que deia dels joves, que dius, viu el moment. Quan arribes, no saps si estaràs 2 dies, si estaràs 10. I no... Hi ha un altre... Vull dir que visc... El moment present. El moment present. Diu Edgar Tolk. I també hi ha una cosa que jo tinc molt clara, i és que el temps no existeix. És un invent humà. Per tant... Aquí i ara. Viu. Viu. A qui admira Anna Fité? A moltíssimes persones. Abans posava l'exemple d'infermera. A totes aquestes persones que estan de voluntaris... en les ONGs, a tota la gent que fa una tasca silenciosa i que no sortirà mai als diaris, però que fa que el món funcioni. I moltes vegades, també tinc una frase que surt a Xalabà, que diu, molts cops et sents impotent perquè tu sol no pots canviar el món, però de vegades un gest teu pot canviar la vida d'una persona, o pot canviar el moment d'una persona. I això no té preu. I tampoc cal que surti als diaris. Ja ho saben ells, i això els fa feliços, ja compta. Ens endinsem una miqueta als sentits i si jo et dic una mirada, a on et transporto? També és molt tòpic, però els meus fills i les meves netes. Tinc 3 netes precioses i ara mateix les estic veient aquí davant. Un paisatge. La Tor de Querol, que és el lloc on jo m'escapo a escriure, que és el paradís, directament. Una olor. Olors en tinc...
Bueno, l'espígol. Un sabor. Aquest és més difícil, eh? Ara em sap greu entretenir-me, però potser... Dolç, salat. Sabor, sabor. Bueno, els formatges francesos. Una melodia. També en tinc moltes, però jo sóc molt Leonard Cohen i qualsevol, moltes de les seves cançons. En els moments més complicats d'aprenentatge, a què sents que t'has sustentat? Jo, quan em bloquejo molt, intento fer tancar els ulls i aquestes fades que et deia, també tinc un àngel que em vetlla, que és la meva germana, que està per aquí dalt, a l'univers, i dic, per què em passa això? Què puc fer per sortir d'aquí que no m'està agradant? I sents que t'arriba força. Quines obres ocupen un lloc destacat a casa teva? Estem arribant al final del programa. De literatura. Hi ha una perla que està des de que era molt joveneta, que es diu La perla, del John Steinberg, que jo crec que reflecteix la condició humana perfectament i que tots l'hauríem de llegir, però bueno, veig que no ho prenem, eh? Però de vegades evolucionem una mica. El Petit Príncep, també, evidentment, i llavors vindrien molts de llibres, de La lladra de llibres, el Crossing Road, aquella, que és una llibreria de Londres a la Segona Guerra Mundial, aquesta que han fet ara una pel·li del Club Literari de la Pela Patata, molts, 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 per sort. Dediques molt temps a la lectura? Sí, el que puc. El que pots. Em voldria dedicar-hi més, però és com... Necessito gairebé més que menjar. Què és per tu viure des de l'essència? Tenir molta consciència de que la vida és un regal i que estem aquí, no diré per aprendre tampoc, perquè potser és un tòpic, però per fer alguna cosa amb la nostra essència, per transformar-la cap a millor. I també jo crec que, com que estem envoltats de contemporanis, que diria el Joan Oliver, per rebre i donar dels que t'envolten. Com t'agradaria que... Quina empremta t'agradaria deixar en aquest món en el que vivim? Si jo em definís a mi mateixa, diria alegria de viure. O sigui, tinc passió per la vida. La vida vol dir les persones, no?, que formen part de la meva vida. I m'agradaria que la gent digués, tenir una alegria de viure, saps? Penso que això em definiria. La importància d'un somriure, sempre, eh? Increïble. Anna Fité, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Per aquest regal, perquè realment ens has regalat el teu temps i nosaltres ho valorem moltíssim. Esperem veure'ns ben aviat. Moltes gràcies. Jo penso que fas un programa que també és molt important, molt necessari, això que dèiem, no?, que la gent trobi cosetes per reflexionar i per veure's a si mateix. Per anar sentint el seu propòsit de vida i anar avançant. Moltes gràcies. Fins ben aviat. Moltes gràcies. A tu. És el moment del Consell de Salut de la Fundació de la Mútua General de Catalunya. Saps quin estil de vida s'ha de portar per viure molts anys amb salut i bon aspecte? És simple i gratuït. Explorar al màxim el potencial amb el que la natura ens ha donat. Menjar sa i menys. Moure'ns més i reflexionar. I, per descomptat, no exposar-se al fum del tabac ni abusar del sol. I això és tot per avui. Ens veiem la propera setmana. Gràcies.